nosaltres estem a favor i estem apoyant el que és la plataforma de Democràcia Real Ja. Què significa això? El que volem és que, diguem, els partits minoritaris tinguin representació parlamentària i no es vega tot relegat a un bipartidisme clar, en el qual el partit que aconsegueix el poder té llibertat, diguem, per a fer les lleis i el que vulgui, entre cometes. I el que volem per aconseguir això, d'alguna manera, és rebaixar el percentatge que et fa falta per a poder entrar al Parlament, del 5% a un 3%, per exemple. Altra cosa que es diu també és, diguem, separar el poder jurídic del poder executiu. I també el que volem és, d'alguna manera, restar-li un poquet de poder als bancs, perquè al fi i al cap els bancs són els que tenen el poder de dominar una economia, i com s'ha vist fa poquet, que han sigut, diguem, els causants de la crisi. També volem fer reformes educatives i d'alguna manera conscienciar el ciutadà per a que vega el que estem fent, vega que no tots som gent degenerats que no fem res, sinó que realment estem lluitant per alguns principis que creiem que són molt importants i volem tirar-los endavant, i d'alguna manera la nostra iniciativa el que està fent ara és intentar conscienciar un poc a la gent del carrer, del poble. Pues me pareix que ja era hora de que la gent jove d'alguna manera se mobilitzi, perquè estem arribant a un punt que la democràcia, poquet a poquet, està morint-se. Pues me pareix una cosa extraordinària, perquè la gent jove, políticament i sindicalment, pues està un poquet parats, un poquet, diguem que no participàvem. No participàvem en les mobilitzacions, no participàvem políticament, i d'alguna manera pues ja era hora de que la gent jove se mobilitzi. Pero el movimiento no té que parar, perquè si para acabará diluint-se en la nada. Entonces, este movimiento debe continuar, por lo menos més allá de las eleccions que vienen de març de l'any que ve. El que volem és, d'alguna forma, cridar l'atenció de la gent, però no tant, a lo millor, per dir-li a sotes que fer-ho així i de l'altra forma, sinó per... Som, considerem, un braç de lo que està passant en València. La gent s'està organitzant, estan fent comissions jurídiques, d'educació, de la reforma de l'educació, de la reforma de la sanitat, saps? I el que volem d'alguna forma no és dir com se tenen que fer les coses. En la música, en la batucà, podem cridar l'atenció de la gent i fer que vinguen, però per damunt de tot el que volem més que res és desenvolupar l'esperit crític de la gent. Que la gent que no facin el que el govern diu, això o l'altre, no, que cada un, en l'educació, la reforma de l'educació és fonamental, que s'ensenyen a ser crítics, saps? A dir, això me pareix bé, l'altre no, que no elegeixin per tu, saps? Forçar d'alguna manera que la gent siga ella la que li diu al govern el que vol, el que espera, saps? No votar al govern ni que ell faci això o l'altre sense ser participatiu. I, baix el meu punt de vista, la música és una forma d'entrar directe a la gent i dir-li, que te representen, saps? Que siga el govern el que te representa tu i no al revés, saps? I bàsicament és això. Arribem a això en la música, però, saps? No li imposem el que està passant en la plataforma Democràcia Real Ja. Volem que cada un siga crític, simplement informem de lo que està passant. I si a tu et pareix just o no, això és decisió de cada un. Estem en una democràcia en este país progresista y tolerante. Hay que respetarlo.